La Firagost ha tancat aquest dimecres la 59a edició, que a la tarda ha quedat una mica deslluïda a causa de la pluja. Els estants comercials dels carrers del nucli de la ciutat han tornat a ser els protagonistes, si bé hi ha hagut algunes activitats paral·leles. Un exemple ha estat el Mercat del Tracte Aquí, que s'ha fet durant tot el matí al Cursal. Una trentena d'animals han estat exposats i esperant comprador, així com també material complementari com ara selles, carros o palla. Al matí ha destacat la passejada per la ciutat que han fet els tractors antics exposats a la cooperativa. Joan Anton Linares, director de la Societat Agrícola i secció de crèdit de Valls, explica les característiques dels aparells. És almenys uns 60 anys d'antiguitat, inclús més. N'hi ha alguns que són del 40, del 43, del 53, n'hi ha un que és de la mateixa cooperativa de Barberà, que ha sigut restaurat ara fa un any o així, i que era el que va comprar la cooperativa de Sarral, o sigui que està documentat i amb factures i tot. A 2:15, després d'haver necessitat una estona per engegar-se, han fet una volta per Valls. Tot i només celebrar-se durant 2 dies, la Firagost és una cita important per al comerç de la ciutat. El president de la Cambra de Comerç de Valls, Marcelí Morera, en fa una valoració. Que l'any que ve, això que diuen que ja comença a brots verds altra vegada, allà si s'arregla una miqueta això. El que hem de procurar és que això no es perdi, perquè dona molta vida a Valls, més en un mes que està molt fluix.